Tal? molt bona tarda, les dones refugiades seran les protagonistes dels actes del 8 de març d’aquest any a Terrassa. S'han programat una trentena d’activitats per reflexionar sobre una dura i poc coneguda realitat, que el 75% de les persones que demanen protecció i asil són dones. Us ho expliquem en uns moments abans altres temes amb titulars. Carrefour compra un lot de 36 hipermercats al grup Eroski per 205 milions d'euros. Quatre d'aquests establiments serviran per ampliar la presència de la cadena francesa a Amposta, Cornellà, Sant Cugat i Terrassa. El Cinema Catalunya ha acollit l'acte de lliurament de medalles i distincions a serveis policials d'especial rellevància durant el 2015. Han pres possessió tres agents de la policia municipal, dos caporals i un sergent. l'Atlètic es proclama campió d'Espanya juvenil a la tanda dels shootouts. L'equip groc i negre ha superat el club de campo a la final, després d'acabar el temps reglamentari amb empat a dos. Els actes del 8 de març se centren aquest any en les dones refugiades. Una trentena d'activitats serviran per reflexionar sobre aquesta dramàtica situació. I és que el 75% de les persones que viuen crisis humanitàries són dones. El vapor seria... Terrassa enfoca aquest any la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, des de la perspectiva de la crisi humanitària i de desplaçaments de població que viu a Europa. Sota el lema Refugiades, Desplaçades, l'exili invisible, una mirada de gènere, s'han programat una trentena d'activitats per reflexionar sobre una dura i poc coneguda realitat, que el 75% de les persones que demanen protecció i asil són dones. El que volem des de, des de la ciutat és donar un crit d'alerta, volem fer visible aquesta dura realitat que pateixen milions de dones i la seva invisibilitat, perquè és molt poc freqüent que el fenomen dels refugiats es tracti des d'un punt de vista de les dones. Si ho veiem, cada dia en els mitjans de comunicació normalment es parla de refugiats i molt poques vegades es fa èmfasi en que la gran majoria doncs, són dones i per tant doncs, aquesta discriminació en aquest cas eh, també és doble. Segons els organitzadors, la mirada en clau de dones sobre la crisi humanitària que es proposa aquest any vol obrir els ulls a la nostra pròpia realitat i a les injustícies i desigualtats contra les que encara lluitem. Hem de continuar en aquest segle XXI desenmascarant el masclisme perquè la base de la desigualtat d'aquests patrons socials, patriarcals i estereotips són els que ens encaixen a les dones en un paper inferior als homes. L'acte central serà el 8 de març, al vapor universitari, amb una conferència a càrrec d'Assumpte Montellà. De la programació també destaca el col·loqui i taula rodona amb Yolanda Nieves i Isabel Marquès el dia 10 a la Masia Freixa, així com un homenatge a Montserrat Roig el dia 17. Per cert, el cartell que il·lustra el programa d'actes d'aquest any és obra de Josefa Viturtia, guanyadora del concurs per la imatge de la campanya i dotat amb 500 euros. Continuem parlant de dones perquè aquest dilluns s'ha tornat a fer una nova concentració i minut de silenci contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. Aquesta mobilització, que acostuma a fer-se cada dia 25 de mes, s'ha desplaçat fins aquest dilluns 29, ja que dijous coincidia amb la celebració del ple municipal del mes de febrer. L'acte ha plegat nombroses persones davant del consistori, entre elles regidors i regidores de l'equip de govern i també representants de l'anterior mandat. En el que portem d'any, 11 dones han estat assassinades per les seves parelles, més del doble que l'any passat per aquestes dates. El 60% són de nacionalitat espanyola i només en 4 casos hi havia denúncia prèvia. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha defensat la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. L'acte de condemna contra la violència masclista està organitzat per la Comissió 8 de març. Gabriel Turmo, president de la secció local del Partit Popular de Catalunya Terrassa, ha adreçat avui un fax a la subdelegació del govern a Barcelona per tal de posar en coneixement la decisió de l'Ajuntament de retirar el bus amb la imatge del rei Felip VI del Saló de Plens. En l'escrit, el que va ser regidor del PP al Consistori considera que es tracta d'una il·legalitat al vulnerar un article del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals. Turmo demana que es portin a terme les actuacions que corresponin en matèria de dret per restablir la legalitat i determinar la responsabilitat i sancions a tal decisió. Recordem que l'Ajuntament va aprovar en el passat ple de mes de febrer retirar el gust del rei Felip VI del Saló de Plens. La decisió responia a l'aprovació de la proposta presentada per Esquerra Més per la retirada de símbols borbònics a les dependències municipals. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest matí de dimarts amb el secretari general del sindicat UGT a Catalunya, Josep Maria Álvarez. El motiu de la trobada ha vingut donat perquè el líder sindical ha informat l'alcalde que el 15è Congrés de la UGT de Catalunya se celebrarà a l'Auditori BBVA de Terrassa. Aquest congrés de l'UGT tindrà lloc del 6 al 9 d'abril d'aquest any. La reunió amb Josep Maria Álvarez s'ha fet a la seu d'alcaldia de l'Ajuntament. Ballar ha estat acompanyat del tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper. També ha assistit Josep Sant Cristòfol, secretari general de l'UGT, al Vallès Occidental. Ah, però Carrefour ha comprat a Eroski l'hipermercat de Terrassa. La firma francesa ha adquirit un total de 36 hipermercats al grup Eroski per 205 milions d'euros. Quatre d'aquests grans establiments serviran per ampliar la presència de la cadena en Posta, Cornellà, Sant Cugat i la nostra ciutat. Carrefour compra un lot de 36 hipermercats del grup Eroski per 205 milions d'euros. Quatre d'aquests grans establiments serviran per ampliar la presència de la cadena francesa a Amposta, Cornellà, Sant Cugat i Terrassa. Carrefour ja ha anunciat que subrogarà les condicions laborals dels treballadors que ara passin a dependre de la marca, tot i que cal l'espera de l'aprovació de la Comissió Nacional de Mercats i la Competència. L'objectiu és mantenir tots els llocs de treball. Amb aquesta transacció, Eroski conclou el sanejament de la seva xarxa comercial cada que va amb anys de desinversió. El grup ha explicat que en els pròxims anys s'obriran noves tendes i franquícies, així com la remodelació d'una part de l'actual model comercial per fer-lo més pròxim al client. La venda del lot d'hipermercats representa el 8,5% de les vendes d'Eroski, que superen el 10% si es comptabilitzen les gasolineres. Per recuperar aquesta facturació, amb les noves obertures anunciades i amb la reestructuració de la seva actual xarxa d'establiments. Amb aquesta venda el grup també dona per acabada l'època de desinversió que ha caracteritzat la seva política econòmica dels últims anys i vol centrar-se més en el comerç de proximitat. En l'actualitat Eroski té 53 hipermercats i 1288 supermercats dels quals 467 són franquícies repartides per tot l'estat. Aquest dilluns s'ha fet el lliurament de medalles i distincions honorífiques als policies amb més de 30 anys de servei d'especial rellevància. En el mateix acte han pres posició tres agents de la policia municipal, dos caporals i un sergent. Policia... El Cinema Catalunya ha acollit aquest dilluns l'acte de lliurament de medalles i distincions corresponents a serveis policials d'especial rellevància durant el 2015. Després de la benvinguda als responsables polítics, membres dels diferents cossos de seguretat i ciutadans, han pres possessió tres agents de la policia municipal, dos caporals i un sergent. Tot seguit s'ha fet la distinció honorífica als policies amb més de 30 anys de servei, per donar pas a continuació a les felicitacions públiques als agents, tècnics sanitaris, entitats i persones que a títol individual han col·laborat en la resolució de serveis policials. En aquest àmbit s'han destacat diverses actuacions per evitar suïcidis, així com el rescat d'un nen ferit pel temporal de vent, intents de robatori, vandalisme i el rescat en cas d'incendi d'un habitatge i d'un autobús. Estem dient gràcies pels gestos, per les actituds i per les lliçons que se'n deriven. Estem agraint el servei públic per una banda i el civisme per una altra. Són dues cares de la mateixa moneda unides per la voluntat de servir els altres amb uniforme o sense, amb obligació o sense. En el seu Parlament, Jordi Ballar també s'ha referit a la revisió del model policial a Terrassa i ha dit que ha de servir per innovar i millorar, però també per preservar la trajectòria de la policia municipal i garantir els bons resultats aconseguits fins ara. L'acte ha finalitzat amb una fotografia de família de totes les persones distingides. L'alcalde Jordi Ballar ha rebut aquest dilluns la visita institucional del delegat del govern de la Generalitat de Catalunya a Barcelona, Miquel Àngel Escobar. Escobar, que s'estrena en el càrrec arran de la Constitució del nou govern de la Generalitat, ha vingut a presentar-se a Terrassa dins la ronda de contactes que manté amb les grans ciutats de Catalunya. En aquesta trobada, que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia, el delegat ha volgut conèixer de primera mà quines són les necessitats del municipi en relació a l'acció de govern de la Generalitat. Antic eh, dirigent de l'UGT i professor de periodisme a la Universitat Autònoma, Escobar anava de número 1 per les llistes al Senat per Democràcia i Llibertat. Extinent d'alcalde a l'Ajuntament d'Esplugues, ha participat activament en actes en favor de la independència de Catalunya des de l'organització de Castellano Parlants, Sumaté. Ara i des del passat 20 de gener, és el nou delegat del govern de la Generalitat a Barcelona. Aliments a canvi de tatuatges. L'establiment New Chucky Tattoo torna a engegar aquesta iniciativa solidària. Durant tot aquest divendres, tres tatuadors faran tatuatges a tots aquells que portin cacau, farina i deuets de brou vegetal. L'objectiu és fer-ne 60 tatuatges i recollir 1.500 quilos de productes. L'establiment New Chucky Tatu torna a organitzar una jornada solidària per recollir aliments. El proper 4 de març, el propietari Juan Salvador Acacio i dos tatuadors més no cobraran els clients que portin 35 productes de primera necessitat que demana la Fundació Banc d'Aliments. Especialment se sol·licita cacau, farina i pastilles o de per fer brou vegetal. El responsable espera recollir 1.500 quilos d'aliments. L'any passat, amb menys tatuadors i amb en plena festa major de Terrassa, van aconseguir una tona de productes. Dos voluntaris del rebost gestionaran la recollida d'aliments durant tot el dia. La jornada començarà a dos quarts d'onze del matí i es perllongarà fins a les vuit de la tarda. Els deu primers clients rebran una samarreta com a obsequi. L'establiment ja té 20 reserves per aquest divendres i esperen tatuar entre 50 i 60 persones, un tatu de dimensions reduïdes cada quart d'hora. L'AMPA de l'Escola Bisbat d'Ègara ha organitzat una xerrada sobre el TDAH, oberta a tots els pares i mares interessats en el tema, siguin o no de l'escola. L'activitat s'ha fet aquest dilluns a la tarda i en ella s'ha parlat sobre què és el trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat i com es pot tractar. També s'ha analitzat quin ha de ser l'abordatge des de l'escola i des de la casa i com afecta les relacions socials. A la vegada s'ha analitzat quins tipus de medicació s'estan utilitzant actualment per fer front al TDAH i quins són els signes d'alerta i diagnòstic. La sessió ha anat a càrrec de Mònica Vázquez, terapeuta familiar i couch especialitzada en l'assessorament a famílies en relació a l'educació dels fills. També és presidenta de l'associació TDAH Garraf. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns a la tarda la xerrada titulada Pors o fòbies a càrrec de Roser Adell. L'activitat ha anat dirigida a pares i mares. En aquesta xerrada, organitzada pel col·lectiu Actiu Humà, s'ha parlat de com es desenvolupen les pors en els infants com fer front a aquestes i com evitar que les nostres pròpies angoixes es transmetin als nostres fills. També s'han donat eines per identificar quan una por es pot convertir en fòbia i per ajudar a que els nens i nenes siguin més segurs i amb més confiança i es puguin enfrontar amb les seves preocupacions i pors. Roser Adell és psicòloga infantil i especialista en trastorn de l'estat d'ànim i processos de dol. És també formadora en habilitats comunicatives, atenció al client, tècniques per parlar en públic i neuropsicologia. És col·laboradora habitual de la Cambra de Comerç de Terrassa des de fa 20 anys. Sí. L'equip femení de l'Atlètic s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil d'hoquei sala. L'equip groc i negre ha superat el club de campo a la final, després d'acabar el temps reglamentari amb empat a dos i aconseguir la victòria a la tanda dels shootouts. L'equip femení de l'Atlètic s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil d'hoquei sala després de superar aquest diumenge el club de campo als shootouts en la final disputada al pavelló de la gara. Les de Cansales es treuen així l'amargor de la final del Campionat de Catalunya de fa unes setmanes quan van perdre amb el Club Deportiu Terrassa de precisament a la tanda dels shoot-outs. La final ha estat molt equilibrada amb ocasions per a un i altre equip, però ha estat el Club de Campo qui s'ha avançat els quatre minuts amb un penal córner transformat per Lucía Bajo. La resposta del conjunt de Joan Galí no s'ha fet esperar i Ana Barba, aprofitant un refús al pal, ha empatat el partit. Amb 1 a 1 ha arribat al descans. La igualtat s’ha mantingut a la represa, però les porteres han agafat el protagonisme amb les seves aturades. El marcador ja no s’ha mogut fins als darrers minuts. Sara Barrios de Penal ha tornat a avançar les madrilenyes, però Barba també en transformaria un portant la final als shotouts. L'emoció ha estat màxima en aquest enfrontament directe entre jugadora i portera amb encerts i també errors. Finalment, el triomf s’ha decidit al final. Laura Barrios no ha pogut superar Marina Folk, escollida millor portera del campionat mentre que Esther Clotet ha acabat donant el títol a l'Atlètic. Qui digui que el Xutaus és sort és totalment mentida. Els Xutaus s'han d'entrenar com qualsevol jugada i, i, i evidentment, s'han entrenat. Els nenes porten el campionat d'Espanya des del primer dia jugant molt bé. Eh, totes han complert el seu objectiu, cada una tenia un objectiu l'han complert eh, i realment estem molt contents. La resta dels guardons individuals han estat per a la jugadora del Club Deportiu Terrassa, Clara Icar, màxima golejadora del torneig, i per a Lucía Abajo, del Club de Campo, escollida MVP del campionat. I la medalla de bronze del campionat correspon al fins ara vigent campió del torneig, el Club Deportiu Terrassa, que ha superat clarament el CPB Complutense per 6 a 1 amb 3 gols de Clara Icar i dos més de Júlia Estrapato. El torneig masculí s'ha disputat a Gijón i el guanyador ha estat el Club de Campo, que ha derrotat el Complutense també als shootouts. El bronze se l'ha penjat la gara, que ha guanyat l'Atlètic per 5 a 3 en el partit pel tercer i quart lloc. Els guardons individuals han estat per a jugadors terrassencs. Sam Cortés i Polo Solà, de l'Atlètic, han estat escollits millor jugador i màxim golejador, mentre que Mar Sant Romà, de la Gara, ha estat millor porter. I a l'hoquei Lliga Femenina es van complir els pronòstics i l'esfèric no va tenir problemes per desfer-se del coer, el Santa Maria del Pilar, a qui va golejar per un contundent 7 a 0. Pancha Puertas, Esther Ferrer i Laia Paredes van marcar per partida doble. L'esfèric ha sumat la vuitena victòria a l'Hockey Lliga Femenina en un partit molt plàcid per a les agarenques davant del Coer, al Santa Maria del Pilar. Les madrilenyes, que encara no han puntuat a la competició, han perdut per un contundent 7 0. Només tres minuts han tardat les locals en avançar-se en el marcador. Pancha Puertas ha aprofitat una gran assistència de Sílvia Ferrer. Laia Paredes, amb dos gols en un minut, ha deixat el partit coll amunt per a les visitants. Puertes i Esther Ferrer han acabat col·locant el 5 a 0 al descans. A la represa, el Santa Maria del Pilar s'ha tancat a la seva pista per no encaixar una major golejada, ralentitzant encara més el partit. Fins als darrers 5 minuts, l'esfèric no ha vist porteria amb dianes de Ferrer i Noeli Paredes. Les agrenques, sisenes amb 26 punts, visiten dissabte al Cerdanyola. I en futbol, en primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 ha empatat, empatat a 1 contra el Vilaseca. Els agarens, que s'han avançat mitjançant Josep, no han sabut transformar en gols la seva superioritat al camp i ja són 11 a les jornades, on, ja són 11, perdó, les jornades sense guanyar. L'equip de Toni Rodríguez és tretzer a la taula i visitarà diumenge el Sant Bullà. Oh. El Terrassa 1906 segueix l'estela del primer equip i no hi ha manera que es retrobi en la victòria després de no passar aquest diumenge de l'empat a 1 a casa contra el Vilaseca. Ja són 11 jornades consecutives sense conèixer el triomf, tot i que aquest cop el punt es queda curt pels mèrits realitzats durant el partit. Els de Toni Rodríguez han dut la iniciativa en tot moment davant un rival molt ben posicionat al camp i que només ha generat perill en jugades a pilota aturada. Gatmol a mitja hora de joc ha provat fortuna des de fora de l'àrea, però poc després arribaria el gol a Garenc. Ha estat en una gran acció personal de Josef que feia justícia a la millora del joc del Terrassa 1906 respecte als seus últims compromisos. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. El segon temps ha començat amb una jugada polèmica, ja que el Vilaseca ha reclamat penal per unes mans de Lolo dins l'àrea. Els tarragonins, però, acabarien empatant d'estratègia. A la sortida d'un còrner, Trivi ha avançat als seus defensors i ha superat el porter Xavi. Els terrassencs han disposat d'oportunitats per fer el segon, però han perdonat en una ocasió immillorable per sumar de nou els tres punts. Por fin he visto competir a mi equipo. O sea, hoy sí, hemos hecho quizá más ocasiones en un partido que en los cuatro anteriores que, que estábamos aquí. Pero bueno, Igual que en todos los otros partidos, los que hemos perdido ha sido justamente, hoy pienso que el empate sí que ha sido corto. Pienso que por méritos no merecíamos algo más. El Terrassa en 1906 es manté 3è a la classificació del grup segon de la primera catalana. Diumenge visita el líder al Sant Boià. Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials de Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció una tarda més i que vagi molt bé. Fins demà.